Hola, som com tu, xiquets i xiquetes que estudiem i vivim en la nostra llengua. Volem que conegueu el nostre poble. És Museros, està al cor de l'Horta Nord, un territori que s'escampa entre la mar i la muntanya, tot configurant una extensa i fèrtil planúria en suau pendent cap a l'est fins que troba la nostra mar. A la banda de dalt del terme de Museros, les muntanyetes bessones dels Xermanells són les darreres estribacions de la Serra Calderona i fan de límit pel nord. D'ací per avall s'estén la verda catifa de tarongers i d'horta del nostre terme. Aquest paratge fou anomenat en temps antics Pla dels Xermanells i coincideix amb la fondada que forma el barranc de Cona. En la part baixa del seu curs dibuixà els carrers majors de Museros i Massalfassar en el seu camí cap a la mar. A la banda nord de la vall de l'antic barranc està la carretera de Nàquera, que rodant per dalt de la lloma del poble fa de límit amb els nostres veïns de Massamagrell i Rafelbunyol, i per l'est i pel sud es veuen les llomes del Palmiter i del Baró, que ens separen dels termes de Montcada, Foios i Albalat dels Sorells. Les restes arqueològiques trobades en aquesta part alta del terme demostren la presència de diverses viles romanes anomenades mansus. Dels seus habitants mansuarius prové el nom del poble Museros. Els masos actuals, hereus dels antics, encara poblen el territori muserenc. Entre la vintena llarga dels masos del terme, un dels millors conservats és el Mas del Doctor, actualment propietat de l'organització agrària ANECOP. Totalment rehabilitat, compta, entre altres instal·lacions, amb un extens camp d'experimentació on es treballa en la millora de les llavors i els plançons d'arbres i d'hortalisses. Uns altres, pel contrari, mostren una imatge de decadència, i és que en perdre els seus masovers començaren el seu decliu. Baixant cap al poble, per l'assajador de Llíria, al lloc on fa cruïlla amb la carretera de la Marta, trobem el cementeri vell, antiga posada del Mas de Sant Onofre, i poc després, en passar el pont sobre la séquia reial de Montcada, ens endinsem a l'horta tradicional, propera al nucli de població. La séquia major, com és anomenada popularment, marcava clarament les dues zones del terme, el secà i l'horta. Fou i és la font de vida de la part baixa, amb els rolls i files que han repartit l'aigua a aquestes terres durant més de 1000 anys. Un dels llocs que més m'agrada està un poc més avall pel mateix camí. Són les instal·lacions esportives de Museros.
Tenim un poliesportiu amb canxa de futbol, bàsquet i frontó, a més d'una piscina envoltada de gespa i arbres. I al costat, un trinquet per a practicar un esport a la història del qual Museros sempre està lligada. El poble comença en l'ermita de Sant Roc, una edificació modesta i encantadora amb jardí i calvari, que en temps estava a les afores del poble i que fou erigida per muserencs del segle XVI, en record de la pesta que afectà el poble allà per 1400. Des d'ací arranca el carrer Major a partir del qual va créixer el poble. A les seues vores trobem algunes de les millors edificacions. Són testimonis d'una arquitectura tradicional que, en alguns casos, arriba a ser majestuosa.